Jo crec que el més important avui és donar les gràcies a ADEN, Associació Balear de Fibrosis de Esclerosi Múltiple, per una senzilla raó, perquè tota la feina que fan ells és impossible que la faci l'administració. Ells tenen una sensibilitat especial, primer perquè el seu entorn familiar són ells mateixos els que desgraciadament pateixen aquesta malaltia per una banda, però segon, són ells els que ens estan ajudant precisament a donar cobertura en aquesta línia assistencial que a ningú, torno a repetir, com la mateixa associació, que va néixer precisament per aquest motiu, desgraciadament, però també afortunadament, perquè són ells els que ens fan de fil conductor. En aquest sentit, com molt bé també sap el president, la setmana passada en el Consell de Govern van aprovar una línia d'ajudes precisament per tal que ells puguin seguir fent aquest pas, aquest camí, perquè, vull reconèixer, han fet també una reestructuració de lo que és la seva pròpia associació i sabem d'aquesta dificultat, però també volem estar el més a prop possible en la mesura de les nostres possibilitats, torno a repetir, d'una gent extraordinària i que ens ajuda molt a l'administració. I per una altra banda, jo crec que actes com aquest sopar solidari, permeten també recollir fons per tal que ells puguin estar el més adaptats possible, tenir recursos més al seu abast, precisament perquè els hi puguem ajudar. Avui, per jo, és un orgull estar present en aquest sopar i, com sempre, a disposició del president i de tot el seu col·lectiu per allà on puguem ajudar. Bon vespre. Hola.